Bon vespre, senyores i senyors espectadors, benvinguts una altra setmana en el programa Sal i Llum. Fa alguns mesos vam fer un programa dedicat a commemorar el cinquantenari de la ONG de l'Església que se diu Mans Unides. En aquell programa vos vàrem presentar una visió global de lo que és Mans Unides a dins tot Espanya i mos varen quedar moltes de coses a dins el tinter. De tal manera que hem pensat tornar a convidar la representanta de relacions especials o relacions entre els mitjans de comunicació d'aquesta ONG de Palma, Maria Ignàcia Xacartegui, per profunditzar més en aquesta ONG i mirar de completar aquells punts que ens varen quedar sense profunditzar. Maria Ignàcia, bon vespre. Com estàs? Moltes gràcies per aquesta nova oportunitat. No m'arrenyaràs per abusar de la confiança? No, perquè sempre mos queden coses per dir que en aquell moment dius no he tingut temps o no he pogut tenir molta cosa que oferir als altres en aquest punt. Bueno, el paper de Balears en quant a la fundació de la ONG aquí a Balears. Tu m'ho vas dir l'altra vegada, record, que no eres en el moment de la fundació, però sí que deus conèixer les persones que varen començar i com se va crear aquest grup aquí. Com per tot arreu, Mans Unides Balears va néixer dins l'àmbit de l'Església Catòlica, és a dir, a dins el que llavors era la secció catòlica mallorquina, i dins els grups hi havia molta de gent cursillista, per exemple, perquè Mallorca acabava de néixer als anys 50, els cursillos de cristiandat, moltes de les fundadores ho són. Encara n'hi ha que els atenc com a voluntaris a dins el meu grup de treball, quan estan reunides a la delegació, n'hi ha que ja han mort, qualcuna d'elles. Va ser una cosa molt espontània. Record que Monsenyor Úbeda, el Celsia, era un gran entusiasta de Mans Unides, era un home que hi creia profundament amb aquesta organització, ell l'havia conegut a València antes de venir a Mallorca, i jo el record que tenc de la gent, el que me conten, era una cosa que tenia molta presència. I quants anys fa d'això? Si era el bisbe aquí d'Ovi feia menys de 30 anys, no? No, i tant. És que això va néixer als 60. Pensa que això al 59 va ser la primera campanya. Per tant, compta que a Mallorca ja als anys 60 hi havia un grup. De fet, jo record, antes de casar-me, jo farà 40 anys que som casada, un poc antes de la meva boda, que vaig venir a Mallorca per casar-me aquí, amb un mallorquí, vaig viure per primera vegada la jornada de la fam. I jo encara no sabia el que era, tenia 22 anys o per allà. I deia, què diuen, què és això? I el meu home i jo ens ho vàrem pensar i vàrem fer un donatiu, precisament ho dic en tota senzillesa, era un dels mobles que havien de comprar, doncs no el vàrem comprar i vàrem destinar també en aquella campanya, en aquell moment me va aparèixer molt gros, ara me fa riaes. Mallorca ha estat sempre molt solidari. Sí. Molt. Hi ha un vídeo que el teniu fet ja fa estona, que es diu vídeo institucional. Ai, sí, un poc sèrio. Sí, aquest nom és un poc... no m'agrada. Un poc rimbombant. Sí, molt rimbombant. Bueno, però això avui en dia ens deixem dur de vegades per la sonoritat de les paraules, no? Sí. Anem a veure el que eren els inicis de Mans Unides a nivell nacional. Hace 50 años, un grupo de mujeres de Acción Católica se suma a la guerra contra el hambre que había declarado la Unión Mundial de Organizaciones Femeninas Católicas. De esta manera nace Manos Unidas para luchar contra el hambre, la pobreza, sus causas y sus consecuencias, y en esta guerra llevamos 50 años. La declaración de guerra al hambre de aquellas intrépidas mujeres del siglo pasado sigue teniendo en el fondo y en la forma plena validez. Todas unidas, dijeron, en conexión con todos aquellos que se consagran a la misma tarea,
Podemos hacer mucho más de lo que creemos. Solo un obstáculo en la lucha contra el hambre sería insuperable: creer que la victoria no es posible. En Manos Unidas creemos que es posible y porque es posible trabajamos para conseguirlo. Aquestes imatges m'ho recorden molt dels anys 50, dels anys 60. L'any 60 hi havia un moviment espiritual a Espanya impressionant. Jo el vaig viure a Bilbao. A Bilbao hi havia la JOC, hi havia les Hermandats Obreres, hi havia moltíssima inquietud social i catòlica, molt profunda. Hi havia uns líders de pensament i de vida molt importants. Els anys 60 han fet història dins el segle passat. Bueno, mos convé refrescar el que ja parlàrem a l'altre programa, que no hem de donar de menjar un peix, sinó que hem de donar una canya perquè pesquin. Per tant, Mans Unides té 5 prioritats que estan reconegudes en el vídeo institucional. D'aquestes prioritats, n'hi ha 2 que m'agradaria que me'n parlasses i que profundissessin un poc més, que és l'àmbit de la promoció social i de l'educació. Sí, que no és exactament el mateix. No és el mateix. No, resulta que quan tu comences a fer feina i a lluitar pels altres, te dones moltes de vegades compte de que si ells estan educats, si ells tenen una mínima oportunitat personal, ells mateixos poden produir el seu desenvolupament, tant personal, familiar, agrícola, social, tot neix de l'educació. Això va ser una experiència que Mans Unides va anar veient, i va anar veient que el més important a cada punt era l'educació, començant per la primera infància, l'educació de les mares, l'educació de les comunitats dels poblats, l'educació professional, no només la primària, l'educació sanitària, pensa en els temes, per exemple, de la dona, el part, naixement, tot el que és salut familiar. Per tant, el tema d'educació ha anat guanyant números a dins Mans Unides. I, de fet, jo crec que una part molt gran dels projectes sempre estan destinats en el tema educatiu. A més, obliguen que un percentatge necessàriament hagi de ser per això. Nosaltres el sobrepassam per això, perquè, perquè a més el tema educatiu a cada país té un matís diferent, és a dir, una urgència distinta, i en el mateix temps sabem que està relacionat íntimament amb tots els més altres aspectes que treballen Mans Unides. És un poc la font, o l'arrel. Ara, darrerament està agafant molta importància també, darrerament vull parlar de 15 anys, Ventura, o 20, perquè darrerament a Mans Unides te'n pots anar molt enfora. El que és la promoció social, perquè com que nosaltres no aprovem projectes d'un individu a tot sol, és a dir, nosaltres no, per molt que un missioner o un senyor d'un poblat ens digui aquí necessitam una emissora de ràdio. Bé, vostè ho diu, que necessita una emissora de ràdio, però és la comunitat la que ho diu, perquè si no és un projecte generat per un grup social, allò se mor. O pot ser inclús una ingerència a dins un sistema de vida que en lloc de fer un bé fa un mal. Per tant, nosaltres sempre fem cas, o rebem, com aprovam, els projectes que sabem que estan proposats per un grup social. Aleshores, aquest grup social necessita també una educació per dur-ho a terme, per no caure dins unes gelosies o dins unes competències amb altres poblats. És que això, jo he sentit a dir, perdona que t'interrompi, que de vegades els projectes se fan des d'aquí, sense tenir en compte les necessitats d'allà. Això és un desbarat, absolut. He sentit que s'havia fet, o en els principis se feia moltes de vegades. Home, tenim aquells complexos europeus de pensar que ho sabem tot. I de pensar que el nostre és el bo. Necessiten una cosa que de vegades no la necessiten. Hem d'exportar el nostre perquè és el bo, i això no és correcte. El primer que hem de tenir és un respecte infinit a unes cultures que cada un dels continents que treballem tenen una tradició enorme i les seves causes, i que, per tant, has de ser un receptor de les seves necessitats. I llavors, de tota manera, sí que hi ha un procés reeducatiu que tu els aportes algo que ells no tenen perquè puguin créixer dins aquella línia. Però mai dir nosaltres tenim la solució i la panacea universal i ara vos direm com heu de viure. Això és un sistema que el manco jo a Mans Unides no l'he vist mai. Mai, gràcies a Déu, ni el ves apoyant mai. Bueno, sobre aquesta prioritat de l'educació i de la promoció social, anem a veure unes imatges del vídeo aquest famós.
Atenem iniciatives encaminades a la promoció social de les zones més desfavorides del món. A Àfrica subsahariana, el percentatge de persones sense accés a fonts d'aigua segures puja al 42%. Mans Unides fa front a aquesta situació finançant programes de desenvolupament comunitari, com aquesta gran presa situada a la localitat de Tuuru, al nord de Kènia, que garantirà el subministrament d'aigua a més de 250.000 persones. Abans que comencés el projecte, en aquesta zona només hi havia unes petites fonts escampades i la gent havia de caminar 20 quilòmetres per aconseguir aigua. Ara el projecte abasteix a molta població i això permet el funcionament d'institucions com l'escola i la millora de la situació econòmica de les famílies. Bueno, anem a la delegació de Balears en concret, que l'hem deixada com un poc aparcada, parlant de grans xifres i de grans projectes i nosaltres volem saber dia a dia què fais a l'oficina de Balma. Mira, el primer que hem de fer és accedir. I tu t'apareixerà poca cosa. Jo te diré una cosa en confiança, ara que no mos vol ningú. I és que vaig telefonar un dia i no m'ho va contestar el telèfon. Ventura, aquell dia mos vas trobar en pany. Però el primer que ha de tenir una delegació és un horari fidel. De manera que qualsevol que vulgui demanar materials, consultar un tema, oferir-se com a voluntari, donar-nos un donatiu, o participar en qualsevol de les activitats, hi trobi qualcú i trobi portes obertes. Nosaltres ho tenim cada dia, tots els dematins. I està en el carrer Seminari 4. Seminari 4, planta baixa, quan entres dins la casa de l'Iglesi. Cap a l'esquerra se veu un lletrero gran que diu Mans Unides. Allà tenim un petit despatx on hi ha la nostra secretari Fidel, que és cada dematí des de les 9:30 fins a les 2, que nom Magdalena, i a més tenim una petita sala de reunió, allà on tenim el material per donar a escoles, mestres, col·lectius i fer les nostres juntes, i poca cosa més. És un lloc amb moltíssima d'austeritat, que procurant que no mos costi un duro o que mos costi els menys possibles, i que estem a punt per rebre i donar servei en els qui mos ve a veure i per organitzar les nostres activitats. El dia a dia comença sempre amb una sèrie de, com avui en dia, d'informacions per internet, que ens envien missatges de les altres delegacions, fent feines conjuntes. Per exemple, ara tenim una exposició preciosa dels 50 anys. Han recollit de dins l'arxiu fotogràfic de Mans Unides, que és immens i molt guapo, 25 fotografies molt representatives dels continents, els han posades dins un suport i els han de passejar a fi que la gent prengui consciència de com se poden fer coses estupendes des d'aquí i de quines són les cares que ens esperen a l'altra banda. Llavors anirà a Eivissa ha d'estar 3 o 4 mesos, llavors anirà a Maó, perquè nosaltres feim una feina en xarxa en les illes. Després hem de tenir cura dels projectes, hi ha uns convocatoris, alerta no arribar tard, hem de recollir els materials, anar als organismes oficials, que en aquest cas a Mallorca seria el govern balear, el fons balear de cooperació mallorquí, que llavors n'hi ha un de Pitiús i n'hi ha un de menorquí, anar a l'Ajuntament de Palma, qualque vegada altres ajuntaments com l'Ajuntament de Calvià han fet una convocatòria, presentar un projecte nostre humildament, sense pensar que som ni les millors ni les primeres, qualque vegada els mos aproven, qualque vegada no són nosaltres. Després hi ha que organitzar tot el tema d'escoles. Nosaltres tenim un material gratuït, transversal i boníssim, fet per un equip de pedagogos, que a més està traduït en el català i a totes les llengües de l'Estat, i que el donem a les escoles gratuïtament perquè puguin formar en valors solidaris en els nins des de l'escola infantil, primari i secundari. Tot això du un despliegue de gent que se'n va amb bosses cap aquí i cap allà, repartint i cercant fitxes de mestres i després organitzant-se les activitats específiques. I després hi ha gent que ens ofereix coses molt gracioses. De sobte ve un decorador de Son Cervera i ens diu que ha de publicar un llibre en totes les cases precioses que ha fet, però que tots els dobbers que tregui d'aquesta presentació del llibre el vol per Mans Unides.
i ja mos tens per casconcos amb un micròfono explicant que nosaltres no feim aquelles cases tan importants, però que així mateix feim qualque projecte per arreglar les letrines d'una escola d'Àfrica i posar una teulada perquè es ven la senaduita i que amb aquell dobbers d'aquells senyors ho cabrem. Anem a continuar. És molt variat. Sí. És molt variat. Tornem en els àmbits d'actuació, o les prioritats, que n'hi ha 3 més, que és la sanitat, l'agricultura i la promoció de la dona. La dona. Què tens que dir d'aquestes 3 àrees? Mira, cada una és molt específica. N'hi ha que tenen problemes i problemàtiques molt dures. La de la dona, sempre saps, segur, que tropeçaràs amb una sèrie de prejudicis culturals i de problemàtiques locals molt intenses. És molt curiós, perquè així com per fer un projecte agrícola tothom està d'acord, que ha d'haver aigua i que s'ha de posar una llavor i que s'ha de fer això, a lo millor perquè una dona a una comunitat concreta, perquè té una arrel d'una cultura a lo millor tribal i té una altra, o per exemple en el Vietnam mateix, que fa 4 anys o 5 que feim feina, te trobes en unes circumstàncies que van directament diríem, asfixiar el creixement de la dona i tu saps que tens un plus de dificultat dins aquell projecte, però són un dels nostres més estimats. Des dels projectes més durs, com per exemple ara que a Vietnam sabem que hi ha una venda de nines directament a Xina, perquè Xina s'ha quedat sense dones, és a dir, Xina va fer, com tu saps, la política del fill únic, a més si podria ser millor un baron que una nina, per tant ara aquests nins tenen 20 anys i no hi ha prou dones. Per tant hi ha tot un comerç il·lícit de nines que parteixen dels països asiàtics i que verdaderament els nostres contraparts allà mos escarrufen dient que inclús se venen autocares sencers, autobusos sencers de nines adolescents. Aquí te trobes amb una problemàtica màxima, urgentíssima, i aleshores què has de fer per una promoció d'aquesta dona que encara no li donen ni permís ni temps per a la dona que ja l'han venuda? Doncs ha de ser productiva, ha de tenir un ofici, ha de poder saber pintar camisetes o fer faroles o fer un ventall perquè son pare i sa mare, que normalment són els que els venen, pensin que els és més productiu quedar-se en sa nina que vendre-la. Aleshores, això és una urgència local que supos que amb el temps això ja té una denúncia internacional i per tant haurà una resposta, però entra dins una línia que és més enllà que la cultural. Te'n vas a Àfrica i el fet que la dona no pugui anar a l'escola, culturalment parlant, perquè és que ha de fer la feina del camp, que s'ha de cuidar dels nins i dels animals, i per tant els hi neguen l'accés a l'escola, potser nosaltres allà feim una representació teatral, per veure les conseqüències en el futur d'una nina que va a escola o no. És un altre tipus d'emparam. Els temes a Latinoamèrica potser peguen més dins el tema de la violència domèstica, de l'educació de l'home com a absolut amo i senyor de la dona i que culturalment creu que té tots els drets damunt una altra persona, és a dir, no només que la té com a companyera, sinó com a propietat. Per tant, és una línia molt variada que per nosaltres és pintura la línia de projectes que duim més atracada a nosaltres en el cor, perquè la majoria de Mans Unides som dones. D'això no n'hem parlat. El caràcter femení de Mans Unides. Però l'immensa majoria som dones. De fet, mos diuen esas marujas. Com que dir, però què s'han pensat? On van? Amb aquestes pancartes, amb aquestes pretensions. Però no te pots imaginar el que és prendre, per exemple, la plaça Major de Salamanca, tot Mans Unides, allà, és una cosa impressionant. O sigui, és un fet que dius, però d'on han sortit? Què se pensa? Anem a veure el vídeo que parla d'aquests 3 àmbits d'actuació de Mans Unides. Una altra de les nostres prioritats és la sanitat. Mans Unides capacita a promotors de salut i recolza la construcció i equipament de dispensaris i hospitals. Entre ells es troba aquest centre sanitari que atendrà la població més desafavorida dels suburbis de Nairobi. Estem molt feliços amb Mans Unides, perquè això ens permetrà ampliar els serveis i tenir 5 o més metges veient pacients i tractant-los.
Ara només en tenim un. Quan l'hospital estigui acabat, podrem salvar la vida a molta gent dels suburbis. La ramaderia, l'agricultura i la pesca són el mitjà de subsistència bàsic en àmplies regions del món. Mans Unides financia projectes molt diversos orientats a millorar la qualitat de vida de les poblacions residents en àrees rurals. Als municipis bolivians d'Ingre i Guacareta, 282 famílies indígenes que vivien en una situació d'esclavitud en grans hisendes han pogut començar una vida en llibertat, rebent suport per l'adquisició de terres, horts i animals i formació en tècniques agrícoles i ramaderes. Estem parlant amb Maria Ignàcia Chacartegui, que és la responsable de les relacions públiques de la ONG Mans Unides, una ONG que està dins l'àmbit de l'Església Catòlica. I d'això te volia fer la següent pregunta. Quin paper juga la nostra fe? Perquè aquí hem d'anar amb la nostra fe per davant. Aquí ja m'escopeteges a mi mateixa un poc, però jo aniré alerta a no parlar de la vida dels altres, que és molt privada, i que jo supos que tots ells tenen un sentiment humanista i cristià molt profund. Però a nivell institucional, que ara dèiem que aquesta paraula no ens agrada, tot el cos de pensament de Mans Unides està basat i s'apoya a la doctrina social de l'Església, que és la gran desconeguda i és una de les peces... No se'n parla d'això. Perquè no se vol complir. Sap que és d'exigent, sap que és d'incòmode. És un cos doctrinal tan poderós que si el posàvem en pràctica, el món canviaria d'una manera molt més evident. Però tu no trobes que la jerarquia, en lloc de treure temes de moral i costums, hauria de treure més aquesta altra de la cosa social? Sí, evidentment. Se mou a la pràctica, no? Evidentment. Me fa molta pena que davant els ulls d'una persona no creient, per ell que les obsessions d'un catòlic és el tema del preservatiu, del sacerdoci de la dona, dels homosexuals i de l'abort. I la vida és molt més ampla i, de fet, la vida del món, quan el mires a lo grande, les ferides grosses són ferides que tenen una arrel d'injustícia i d'estructures injustes. És a dir, el que ens estan demanant és un camí cap a la justícia. No hi pot haver pau si no hi ha justícia prèvia. I aleshores tot això demana tot un canvi estructural i de pensament. Jo ja som bé a prou per saber també que quan un empeny molt d'anys, molta de gent en la mateixa direcció, arribes a tomar aquella paret. Ho hem vist, per exemple, jo no pensava mai veure Berlín unificat, i l'he vist. No pensava mai veure un president de raça negra president dels Estats Units, i l'he vist. Jo encara som de l'època de veure en el telediari que els negres no podien anar en el mateix autocar, que els altres ni podien anar a les mateixes escoles a dins un país tan liberal i tan democràtic com els Estats Units. Ben que dir que una corrent d'opinió forta, ben formada i unida té molta força a la llarga. No s'han de cansar. Ara, que la nostra Església s'hagi de qualque manera desvinculat un poc de lo que va ser la seva bandera, que era aquesta lluita pels drets humans, a mi me fa molta pena, perquè crec que l'Evangeli parla moltíssim de l'amor i de la justícia, i parla poc de la vida privada de la gent. Vull dir que si hem de seguir Jesucrist, el primer destino és el destí dels altres i dels drets humans i de la justícia i de l'amor i de la fraternitat. L'obsessió de Jesucrist era fer tot el possible per evitar el patiment dels Totalment, altres. totalment. És en això que se dedicava, no se va dedicar a donar normes, ni posar lleis, ni res de tot això. El que passa que això demana un atracament a Jesucrist. No sé si és per aquí que ens hem perdut. És a dir, si tu tens una vivència directa en Crist com qualcú viu, te comencen a passar coses a la teva vida, perquè comences a canviar i comences a prendre decisions que estan totalment al marge de si en aquell moment la jerarquia té un interès o té un altre. És tu mateixa que vas caminant en una direcció normalment cap als altres. Això
el manco de la meva experiència. Parlant dels cristians que van a missa cada dia, i amb això... Bueno, cada dia o cada diumenge, volia dir, no? Tu creus que un cristià, perquè la seva fe sigui autèntica, ha de tenir una sensibilitat social necessàriament? Jo crec que és... Perquè n'hi ha molts que per ahir que no estan convençuts, diuen que això és un altre capítol. Bueno, per jo ha estat claríssim, és a dir, ja des dels 15 anys, com te vaig contar, vivia a Bilbao, on hi havia una problemàtica social molt forta, hi havia moltíssimes xabolars, hi havia molta pobresa, i nosaltres directament passàvem de l'Evangeli a l'actuació, perquè és que si no era com un contrasentit horrorós. Un no pot tenir una vida mística, poètica, i després veure el germà que té un problema bàsic, o de soledat, no sempre són problemes econòmics, o de malaltia, o d'exclusió social, i pensar que tu pots ser mínimament cristià sense anar en aquest camí, o sigui, jo ho considero impossible, és una contradicció total. Bueno, anem a veure un altre moment del vídeo. Parla de l'estructura, de l'educació, per al desenvolupament, més o menys el que hem anat parlant antes. En aquest vídeo ho explica molt bé. L'educació és la millor base per al desenvolupament. Per això, l'equipament d'escoles i centres de capacitació per a la població infantil i adulta és una altra de les prioritats en què Mans Unides inverteix molts esforços. Aquesta escola situada a la localitat equatoriana de Cariamanga n'és un exemple, o els diversos projectes educatius finançats a Tailàndia per a l'ètnia Karen. Hem parlat de passada de la gran tasca del voluntariat, però m'agradaria profunditzar més en aquest tema. Els voluntaris a Baleares, quines són les seves tasques? O sigui, un senyor ara ve en el vostre despatx i diu: jo vull ser voluntari de Mans Unides, però no tinc un duro. No, jo tampoc. Què vols puc fer? En aquest punt, la qüestió és la voluntat de la persona, la paraula t'ho diu, ha de ser una persona constant i de qualque manera també ha d'aportar. És a dir, hi ha un tipus de voluntariat que vol que li donin ordres i que li expliquin cada dia què és el que ha de fer. Això funciona només mig a Mans Unides, perquè Mans Unides creiem molt en la creativitat de la persona. Que la persona vengui i digui: mira, jo m'agradaria, per exemple, agafar un col·lectiu de jubilats i explicar-los com feien la tasca, quina és la problemàtica de la dona a Àfrica. Ho puc organitzar? Sí, endavant. Nosaltres feim una línia d'actuació aquí a Mallorca molt clara a les escoles, evidentment, en moltíssima de feina, i ens fa falta gent, perquè no poden complir els objectius d'enviar temes educatius, presentació de vídeos. Feim una feina que la gent s'assusta molt i que és vital, que és en els medis de comunicació. Avui en dia vivim de la comunicació. I ara, gràcies a vosaltres, qualcú haurà conegut Mans Unides. Però si a més vaig a ràdio i explic que ha vengut un missioner i ens ha contat aquesta experiència, qualcú que està fent feina ho sent, o si escrivim un article, aquesta línia de contacte en els medis de comunicació de cada vegada té més importància, perquè la gent està molt a casa seva i tu entres a dins aquella intimitat a través de la televisió, de la ràdio, de la premsa escrita, hi ha tota una línia que fer. I després hi ha tota una sèrie d'activitats en les autoritats o en els col·lectius, diríem, del nostre govern, que també s'han de sensibilitzar, també ens han de conèixer. Per tant, hi ha que visitar ajuntaments. Nosaltres, per exemple, oferíem unes feines que fan a Menorca d'unes capses policromades per quan un ajuntament té un petit regal o que fer, un visitant il·lustre, un que ha fet una conferència, que pugui donar alguna cosa de Mans Unides. Hi ha una cosa molt curiosa i és que Menorca té un taller artesà de Mans Unides que tothom hi treballa gratuïtament i fan unes coses precioses. Els menorquins són uns artistes, una cosa sèria. I nosaltres, com a illa veïnada i germana, els distribuïm. Tenim feines per fer a puestos turístics. Nosaltres teníem cafeteries que ens oferien una gran festa a final de temporada per Mans Unides i havien d'anar allà a Gordà, a posar una taula, explicar un projecte i després cantar i ballar amb els altres fins a les 10 del vespre.
Mos fa falta gent per anar connectant les parròquis, perquè Mallorca té moltíssimes parròquis que podrien entrar a la feina de Mans Unides. Doncs és el punt, mira, m'agrada molt que me demanis, perquè és el punt que tenim més fluix, i és precisament perquè moltes de nosaltres o bé no disposant de cotxe o no tenim les maneres de comunicar-nos. No disposa de temps també per dedicar-se a I això. sempre tu bé saps que l'organització, l'organigrama de cada parròquia hi ha un departament social, que és sempre allà on nosaltres estaríem enquadrades, però hi ha molt de puestos que encara no han arribat. Hi ha molt d'altres que sí, han fet presentacions de lo que és Mans Unides a molt de pobles de Mallorca, molt estimats, en col·lectius molt interessats, han participat a campanyes seves. Supos que Càritas no deu fer competència amb Càritas? No, en absolut, no, perquè Càritas has de pensar que fa la feina en la problemàtica que tenim aquí a la nostra comunitat, i a més estan desbordats per una sèrie de factors. Nosaltres som, dirien, l'altra roda de la bicicleta. O sigui, no mai mos feim nosa, a l'enrevés, mos donem material, ells mos presenten gent, inclús mos eduquen, perquè hi ha un fet molt modern, molt nou, recient, que és el co-desarrollo, que és un fenomen que se fa precisament en els immigrants a determinats països i que Mans Unides també ha pogut aportar dades i ajuda a Càritas, i que Càritas mos ha obert un poc els ulls de com se pot fer aquesta espècie de feina intercanvi, no?, perquè els emigrants tornin a casa seva amb una formació que no tenien. Tot això és una col·laboració. Pintura, en el departament de missions, és allà on tenim més igualtat d'objectius i qualque vegada ocupam un pot la mateixa cadira, sense saber si és seva o nostra, perquè mos estimam moltíssim i tots anem cap a missions, de qualque manera. Anem a veure un altre moment del vídeo institucional aquest famós que parla d'això, de les delegacions i totes aquestes coses. Tots aquests projectes són possibles gràcies al suport de les prop de 90.000 persones i entitats que col·laboren amb nosaltres a tot Espanya. Entorn del 80% dels fons que rebem són d'origen privat, la qual cosa ens permet actuar amb una gran independència. Les nostres despeses d'administració i estructura són molt reduïdes i volten el 5%. Som membres fundadors de la Coordinadora d'ONGs de Desenvolupament d'Espanya, entitat formada per més de 400 organitzacions dedicades a la cooperació internacional. Compartim els codis de conducta orientats a garantir la transparència i els nostres comptes són auditats cada any. Estem parlant amb Maria Ignàcia Xacártegui, de Mans Unides. 180 missioners mallorquins. Sí, senyor. Increïble. Això és una xifra que en proporció pràcticament és el 100% o el 50% dels preveres que hi ha. I te diré, a més, que nosaltres tenim molt bons amics entre els missioners mallorquins. A més, molts d'ells han tornat i fan una tasca aquí que de qualque manera enyoren sempre. Jo crec que el missioner queda marcat de per vida i sempre està volent tornar, perquè la sensació que té aquí és una sensació un poc d'aparcament, de qualque manera. Mos fan moltíssima falta els capellans, però ells desitgen tornar. No n'he parlat amb cap d'ells que no me digui me'n vull tornar a Àfrica, me'n vull tornar al Perú, me'n vull tornar a la Índia. Mallorca és molt solidari i molt missionera. Els projectes que fa Mans Unides no necessàriament allà tenen relacions amb missioners que hi ha. No necessàriament, de vegades coincideixen, de vegades no, evidentment. Hi ha missioners que ja decididament ho demanen tot a Mans Unides perquè tenen una relació de molt d'anys, altres ho demanen en el Departament de Missions, és a dir, fan una feina, jo crec que fan la més via que poden, allà on troben que faran més via. Va venir amb motiu de la campanya d'enguany, va venir un missioner que està a Nicaragua, que diu un Julio Falagan, que va concedir una entrevista en el mitjà de comunicació de l'Església. Anem a escoltar-lo un poquet. Claro, precisamente la sensibilización es uno de los puntos fuertes de esta ONG, ¿no? Bueno, yo pienso que es el punto más fuerte. Yo siempre quiero insistir en una cosa, o sea, si nosotros, la Iglesia, la sociedad, el mundo actual, cree que el problema del hambre se va a solucionar dando o haciendo proyectos, está completamente equivocada. Esto sería lo mismo que echar agua en un cubo que tiene unos agujeritos, ¿no?
echa el agua que quieras, que va a estar constantemente saliendo y eso no se sostiene, ¿no? Entonces yo creo que es necesario, de cara a nosotros, pues sí, mantener estos proyectos que son como un vaso, pequeño o gran vaso de agua en medio de una situación concreta. Es una ayuda puntual muy importante, es una ayuda, que resuelve efectivamente, o sea, no es cualquier cosita, pero yo creo que sobre todo en estos momentos Occidente tiene que plantearse que este estilo de vida que nosotros estamos llevando va a seguir creando pobreza, va a seguir creando pobres, va a seguir creando infelicidad por nuestra parte, porque tampoco veo yo que el mundo occidental sea realmente un mundo feliz y un mundo que esté satisfecho de lo que está viviendo, no? Claro. Quan sents aquest home parlar, no te fa ganes de partir? Sí, molta, molta. De fet, jo not, entre els joves, jo tinc fills de 20 i pico d'anys i venen molt de joves a la delegació, primer en il·lusió de partir, a veure si els enviarem tots l'estiu, que en lloc d'estar a Mallorca puguin estar 3 mesos fins que comenci el curs a qualque banda. I nosaltres, amb molta pena, els hem de dir que nosaltres no organitzem viatges de cooperació, perquè a més són molt complicats, s'han de preparar molt bé i realment la gent ha d'anar a fer una tasca molt concreta i que allà la necessiti. No pots anar enviant gent... I que han d'anar en aquelles missions que depenen de la diòcesi de Mallorca. No exactament, no. Podria ser. Les missions de Mallorca, tu saps que són Burundi, Àfrica i Perú. Però també podrien anar perfectament a la Índia, per exemple, que nosaltres tenim molt de missioners a través dels jesuïtes que estan allà. I podrien anar a altres països d'Àfrica, podrien anar a Senegal. El que passa és que necessiten una preparació. Mira tu, qui jo penso que de vegades 2 anys és un temps o un any i mig adequat perquè realment la seva estada allà sigui profitosa per ells, no sigui una nosa per els altres, i s'enduguin una experiència important. Però hi ha un grup de joves, hi ha tota una organització que ja està començant a preparar aquest tipus de feina de voluntariat en els puestos de missió. Perquè nosaltres no viatjam. Jo vaig fer un viatge, però va ser una cosa verdaderament excepcional. Va ser un present que varen oferir els jesuïtes a Mans Unides després de tant d'anys de col·laborar, quan feia 40 anys, ens varen regalar el bitllet a un grup perquè anàssim allà a veure els projectes que havien fet amb nosaltres a la regió. Jo crec que el que nosaltres hem de proposar des d'aquí, de la televisió, són realment les coses que nosaltres podem fer. Nosaltres, els creients de peu, que podem fer per Mans Unides. I jo ho he dividit, a veure què t'apareix, tu m'ha donat la teva opinió. Una de les coses que podem fer és partir, com t'he dit antes. Evident. Una altra és fer donacions. Una altra és pregar, també, que això és el més fàcil. I una altra és fer de voluntari. Doncs tu no fes les 4 coses. Les 4 coses. De joves, n'hi ha molts que ara ja pensen que en lloc de fer una mili, els agradaria fer una experiència en la seva vida antes de formar-se amb una feina sèria, amb un matrimoni, amb una família. N'hi ha molts que pensen que haurien de fer d'una manera quasi obligatori una experiència en el tercer món. Això comença a ser un estat d'opinió entre la gent generosa que té ganes de fer alguna cosa sèrio en la vida, perquè sap que llavors no és fàcil deixar uns infants i partir un puesto difícil, a vegades el temps passa i no ho fas mai. Ara, crec que el fet d'ajudar aquí i sobretot de sensibilitzar la gent, és a dir, d'explicar com passen les coses i per què, d'una manera viva, perquè no se tracta de donar-los una classe de sociologia, sinó de com estan visquent en aquest mateix moment i hora les mateixes persones que nosaltres som aquí, que estan visquent a un altre país, a una altra cultura, quines són les seves problemàtiques, què podem fer des d'aquí, quin canvi de mentalitat podem anar aconseguint en les nostres opcions, en les nostres opinions, en les nostres manifestacions, perquè hi ha campanyes que surten molt més enllà de l'àmbit de Mans Unides. Se pot fer una campanya contra el deute extern, una campanya per tema de Nosaltres fèrem un programa aquí sobre el deute extern. Evident, nosaltres hem participat a 2 campanyes grosses. Tot el que sigui un moviment social fort és necessari poder-ho. Tot el tema ara, per exemple, de palestinos israelites, hem de sortir al carrer, hem de dir la nostra, hem de creure en els drets humans diàriament, no només.
Jo crec que això té molta força a la llarga. No se nota molt en el dia a dia, però a la llarga se genera una mentalitat que en el final fa que les coses s'encaminin d'una manera. Molt bé, hem d'anar acabant i anem a escoltar el darrer fragment d'aquest missioner que ha vengut de Nicaragua, Julio Que ja se'n Falagan. vol tornar, també. També ja se'n vol tornar. Sí, d'aquí 6 mesos se'n torna cap a Nicaragua. Anem a escoltar-lo. Gracias. Todo esto tú lo has podido vivir en la otra parte, en Nicaragua, donde has estado, y allí has podido ver los efectos precisamente de esta bacanal, ¿no? Claro. Económica. Yo he tenido la suerte, y eso lo digo como una suerte, es lo más importante que me ha pasado en la vida, es la mayor alegría que yo he tenido, el poder irme a vivir a un lugar donde ves la vida de otra forma, el pasarme a la otra orilla, ¿no? Y eso, cuando uno ha tenido la experiencia de pasarse a otra orilla, y ya no solo hablo de personas cristianas, ¿no?, sino personas desde su profesión. Acabamos de vivir el secuestro de un periodista gallego en África, y esta persona ha dicho que él, donde se siente bien, es allí trabajando y que quiere volver a trabajar allá, ¿no? Claro. Porque es un reto para su vida y para su profesión, lo cual yo lo admiro, ¿no? Una persona que no conozco de nada, pero simplemente por estas palabras a mí me merece un absoluto respeto. Hace unos 14, 15 años secuestraron a unas religiosas en Ruanda, y al regresar a España, una de ellas le preguntaron ¿qué es lo que quieres? Bueno, cuanto antes regresar a la misión. Bien, claro. Entonces la suerte de vivir en uno de estos países te da herramientas, te da insumos para poder descubrir la realidad de otra forma y leerla de otra forma, ¿no? La educación es el futuro de los pueblos. Bueno, Manos Unidas te da un proyecto, sea para lo que sea. Por ejemplo, el proyecto nuestro agrícola, te dicen que como mínimo el 33% del proyecto hay que invertirlo en educación. Si no se cambia la forma de entender el mundo, entender y ver la realidad de la persona, nunca vas a conseguir transformar la realidad. Entonces, evidentemente, en las relaciones sociales, en el respeto, en el diálogo intercultural, ahora la aceptación de la inmigración, eso tiene que empezar por las... Porque además, uno lo ve normalmente, ¿no? Dos adultos les cuesta mucho relacionarse. Dos niños empiezan a relacionarse desde pequeñitos. Hay hermanitos que sus papás han adoptado un niño latinoamericano, un niño chino, un niño africano, vienen a convivir y crece con la más absoluta normalidad con sus hermanos, crece en la escuela, se desarrolla en el barrio, en la iglesia. O sea, los comportamientos sociales yo creo que hay que cambiarlos desde la escuela, ¿no? Molt bé, ja estem a la recta final. Ha passat aviat. Hi ha tantes coses que dir, i tantes anècdotes i tantes coses que podríem omplir un altre programa, però jo crec que no ens convé cansar massa a la gent. Aquí tens les càmeres per demanar la col·laboració que Mans Unides necessita. Mans Unides necessita voluntaris, Mans Unides necessita un suport econòmic per continuar duent vida a tant de països, i sobretot Mans Unides necessita gent que hi cregui de veres que les coses poden canviar, que no se cansi, que ningú accepti romanços de que això és un impossible, que les utopies són irrealitzables, perquè l'únic que fan és posar-nos en marxa. Però jo tinc experiència de com el món pot anar canviant, a petit, entre tots. Molt bé, Maria Ignàcia, moltíssimes gràcies per la teva col·laboració. I vostès, senyors espectadors, també els animam a col·laborar, a que no desconfien d'aquestes ONGs, i més una ONG com Mans Unides, que té el recolzament de l'Església, que està duent una gran tasca a 60 països del món. Confiem en la vostra col·laboració i vos donem les gràcies per l'atenció que heu prestada en el programa. La setmana que ve tornem a estar aquí en el programa Sal i Llum. Bona nit.